Tenim entre nosaltres el Marc Porçals, que ja ha estat en algun altre programa amb nosaltres. Ell és enginyer de telecomunicacions. Marc, explica'ns què és això de l'Slack i tot això que feia referència jo anteriorment. Bueno, sí, Slack és un software, bàsicament és un programari, que el que fa és poder-te connectar amb altra gent, però que en realitat això no és molt interessant, perquè de fet eines com aquestes ja existien abans. Va començar el Messenger en la seva època, les sales de xat en la seva època també existien. A dia d'avui hi ha Hangouts, hi ha Facebook Messengers, hi ha Twitters, hi ha tota una sèrie de coses que poden suplir tot això que és la comunicació directa. Abans que sortís Slack o HipChat o qualsevol altra eina que s'hi assembli, la gent, això que feies referència a tu, que la gent agafava i es comunicava i creava grups remotament, utilitzava Skype, utilitzava Hangouts, utilitzava totes aquestes eines. Però Slack en realitat, i tant Slack com HipChat, que són com cosins germans, no és únic i exclusivament interessant per això, sinó que és interessant perquè per les dues grans paraules que tenen el nostre món de les startups, que és integracions i serveis. I dius, hòstia, integracions i serveis, empezamos bien. Definim així ràpidament què significa un servei, perquè les senyores i els senyors que ens estan escoltant puguin saber de què es tracta, i després explicarem què significa una integració, i llavors entendrem perfectament per què Slack és una cosa brutal pel nostre món de la tecnologia. Comença per serveis. Software as a service. Serveis. Bàsicament, vosaltres imagineu-vos que teniu, jo què sé, compreu un paquet i el voleu regalar al vostre nòvio que està a Nova York i li voleu agafar i l'envieu a UPS i li dieu, escolta'm, li portes aquest paquetet, li portes al meu nòvio. Tu ho pots agafar tranquil·lament a la pàgina de UPS, entres a dintre, mires la referència del teu paquet i et diu, mira, el teu paquet l'ha agafat un senyor i l'ha posat en un camió. Al cap de 2 hores dic, mira, l'ha agafat el senyor del camió i l'ha portat 23 quilòmetres per arribar fins no sé on. Ha arribat a l'aeroport, d'aeroport l'han agafat amb avió, porta 6 hores de camí amb avió, ha arribat a Nova York, l'ha agafat una altra persona amb un camió, l'ha portat a la 5ª avenida i de la 5ª avenida li ha entregat al teu marit, o al teu nòvio o qui sigui. Tota aquesta informació tu la tens a temps real gràcies a poder entrar a la pàgina d'UPS i ells tenen tot aquest tracking. Si tu, a part d'això, al mateix temps resulta que tens una pulsera que et va donant informació sobre quantes passes dones, quantes pulsacions per minut tens, i tot això arriba a una altra aplicació que és queguaiesmireloj.com, tu entres a queguaiesmireloj.com, mires la informació del teu rellotge i llavors la tens allà centralitzada. El 2010 van aparèixer unes aplicacions... Un servei, arribem aquí, un servei és bàsicament això, és algo que et dona un servei i al qual tu pots reportar informació. Aplicat això al software, és bàsicament la meva aplicació, el meu software es connecta amb altres softwares, fan una sèrie d'operacions i després em retornen informació. D'acord? És a dir, perdona, el meu paquet que ha anat amb un camió és un servei i que jo vegi per on va aquest camió és un altre servei. No. Que vagi el camió, o sigui, el paquet que vagi a un lloc és l'execució del software, que en aquest cas seria UPS. Software agafa paquets d'un costat i els porta a un altre. El servei no és únic exclusivament això, sinó el fet de que tu t'agafis informació i puguis saber exactament què està passant amb aquell procés.